Avui estem al podcast Orgull de Barri. Hem convidat el José Martínez d'Acció Perifèrica, el Jordi Mit, professor de la UPF, i a la Carol Recio, regidora de Barcelona en Comú, per parlar de què passa amb l'extrema dreta, però sobretot per parlar de què passa amb els nostres barris, què passa amb els horitzons possibles que volem construir, què passa amb el poder popular, com Barcelona en Comú pot acompanyar aquests processos i com seguim alegres i combatives sent molt orgulloses dels barris que hem construït fins ara. Hola. Què tal? Esteu? Molt bé. Molt bé. Bueno, benvingudes i benvinguts Gràcies. a aquest podcast que es diu Orgull de Barri. Moltes gràcies per atendre aquesta invitació. Jo començo per presentar-me. Soc la Jess González, regidora de Barcelona en Comú i part de la direcció executiva. I aquesta és una invitació a 3 persones, no? I jo també inclosa, perquè és una conversa per crear coneixement compartit, per entendre una miqueta què està passant amb l'extrema dreta, però sobretot la nostra capacitat de generar horitzons comuns, no? I continuar pensant en mons possibles. I per això avui tinc a 3 convidats de luxe. Començo per la meva esquerra, el José Martínez, que és d'Acció Perifèrica, és un veí de Torre Baró. Gràcies per estar aquí, José. Bones a totes i gràcies a vosaltres per convidar-me a participar en aquest podcast i parlar d'Orgull de Barri. Clar que sí, O sea, clar que sí. con lo que nos gusta hablar del barrio. Que sí. A la meva dreta tinc a la Carol Recio, que és regidora de Barcelona en Comú, presidenta de Nou Barris i també referent dels districtes de Sant Andreu i de Sant Martí. Moltes gràcies, Carol. Gràcies per poder fer aquesta conversa també amb persones que hem conegut als barris fa molt de temps i que avui també ens podem retrobar per parlar d'una cosa que, com deia el José, ens encanta, que és aquest orgull de barri. Efectivament. I per últim, però no menys important, el Jordi Mir, que va ser professor meu de la UN, professor de Filosofia Moral i Política de la UPF. Gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres per la invitació. Veieu que tenim diferents perfils, no? Tenim una miqueta d'institució, tenim una miqueta de barri i una miqueta d'acadèmia per combinar. Ens faltarien, no?, mitjans de comunicació, però de fet aquest podcast és un exercici també per generar les nostres pròpies eines comunicatives i que no només ens venguin, no?, els grans mitjans el que hem de pensar i posar-nos als marcs, sinó creem els nostres de nous. Doncs anem al lío. Això és una conversa oberta que la idea és que això, ens anem passant la pilota i jo no donaré torns ni res, sinó que simplement el que vagi fluint. I en primer lloc, entendre una miqueta del que estem parlant, cadascuna des de la nostra cantonada, com creiem que l'extrema dreta vol penetrar als barris populars. Què està fent? Quins forats estem deixant? Què està passant? No? I els barris també, òbviament, entenem que són una expressió del món. No? O sigui, els barris estan en el món, tenim un sistema capitalista neoliberal que ens aboca a l'individualisme, però com tot això, no? des de lo més ampli fins a lo més concret, què està passant als barris i per què està entrant aquesta gent? Jo el que faria primer és una reflexió. Ja hi són, ¿vale? I són sense la banderita i sense el logo del partit. És a dir, entra com si fos un comercial Puerta Fría i toc, hola, quin problema tens? M'expliques el teu problema i després jo et dic, vale, per solucionar-te aquest problema me tienes que votar a mí, bajo una bandera, bajo una nación. I aquí és el gran problema. Per continuar, jo crec que comparteixo amb el José el de ja hi són, i a més hi són a les institucions, també les de microajuntament, que són els districtes, i els tenim, no? Jo faig la presidència de Nou Barris, i una mica continuant la idea que diu el José, per mi el que em preocupa, i hauríem de trobar marcs de com treballem sabent que ja hi són a les institucions i que tenen un recorregut que crec que l'hem de poder diagnosticar i desgranar. El José ho deia perfectament, no? Ens el trobem en expressions quotidianes de gent comuna, de gent normal, en els nostres barris, parlo molt des dels barris que conec millor, que són els de classe treballadora d'aquesta ciutat, i que estan instal·lant, a mi és el que us diria que més em preocupa, no? Un discurs d'odi i de por des de la quotidianitat
de les persones que viuen en aquests barris, i llavors enfrontar-te i confrontar més a la quotidianitat d'un sentit comú d'una persona treballadora que és el teu veí i la teva veïna, crec que és un repte que des de les esquerres hem de poder afrontar i poder veure com construïm aquests marcs, perquè estan generant o poden arribar a generar aquestes sensacions de por i d'angoixa entre els nostres veïns i veïnes, no? Jo crec que aquí ens toca pensar en com reforcem tot allò comunitari, tot allò col·lectiu, com ens fem front i dialoguem o expressem, no?, aquesta necessitat de comunitat, de col·lectivitat, i que treballem com ens enfrontem a la por, que per mi és una de les coses més complexes a la qual hem de dialogar. Agafo aquest fil de la Carol i ara el Jordi segurament afegirà més coses, i això que deia també el José, no?, de problemes, no? Tu parles de les pors, i aquí és important veure, no?, com aquest problema és com, vale, jo identifico aquest problema, però construeix un enemic imaginari que també tens al barri, no?, i que també és més feble normalment, i et dic que aquest problema que tu tens és culpa, no?, d'aquest altre enemic imaginari que no és real, perquè no és una solució real, i llavors aquest problema que a mi em genera por, que em genera ansietat i que és real, vull dir, la precarietat laboral és real, el problema de l'habitatge és real, aquests malestars són reals i generen por. Llavors el que fa aquesta gent és organitzar la por, diguéssim, no la vida, sinó la por, sí, i la posen aquí i genera un relat que més és totalment fals i és totalment trampós, que tensiona els nostres barris i que acaba pensant, no?, que el teu veí de l'escala és culpable de que tu no tinguis casa o que la teva feina sigui precària o de que no t'arribi l'ajuda de la beca menjador, no? Sí, però afegiré que el culpable o aquest enemic que tu estàs dient són les dones, les persones trans, les mariques, les bolleres, les bisexuals, les asexuals, les persones migrants. O sigui, clar, hi ha un conglomerat d'enemics. Exacte, és un enemic imaginari, però bueno, són els marges, no? Ja saps. Com ho veus tu, Jordi? Mira, jo afegiria un parell de coses. Just quan venia cap aquí per enregistrar aquest podcast en un barri també, diguem-ho així, de classe treballadora, en sortir del metro, una persona, un senyor gran, que potser és d'aquí al barri, m'ha donat un fulletó que en el primer moment no he identificat què era, i quan l'he vist, doncs era propaganda de Vox. I a diferència, diguem-ho així, del que estàveu plantejant, que és real i que és el que he intentat fer, jo crec que ens presenta un nou escenari. En aquest cas, els enemics eren tots els altres partits polítics excepte nosaltres, no? Era referència a un suposat acord de tots els partits per posar-te més impostos en relació als residus, als deixalles, i un altre dels elements que també apareixia, que encara no has posat per posar-lo sobre la taula ja per completar, diguem així, el bingo, no? Era l'Agenda 2030. O sigui, el gran responsable de que tu no puguis arribar a final de mes és l'Agenda 2030, no? Per tant, per concretar cosetes, a partir del que heu dit, diria, tu deies, com estan arribant als nostres barris o com estan entrant? És veritat que hi ha uns nous partits polítics que han decidit aixecar aquesta bandera i aquests estan arribant perquè no hi eren, o en els últims anys encara no havien aparegut. Com deia el José, però ja hi són, és a dir, gent sense bandera de partit que fa vida en els barris, i podríem dir que sempre hi han sigut. És a dir, que no és algo nou, el que és nou és les formes de manifestar-se, de fer-se presents que ara veiem, no? És a dir, com les idees d'extrema dreta no han deixat mai de ser-hi, les idees fins i tot feixistes o neofeixistes no han deixat mai de ser-hi. El que passa que durant una part important de les últimes dècades estaven com integrades dintre d'uns partits polítics que consideraven que no s'havien de presentar d'aquesta manera, i Vox no deixa de ser una escissió per l'extrema dreta del Partit Popular, encara que després vol anar a guanyar els barris populars, que aquesta és, diguem-ho així, una aparent de contradicció en la que crec que podríem dedicar-hi un moment, no? És a dir, Vox en les primeres eleccions treu molt bons resultats en barris, diguem-ho així, de classe alta, no en barris populars, i és en les successives eleccions on fa un exercici de penetració en els barris populars. Perquè, en el fons, el que està buscant és el vot del descontent, de la gent que ja no confia o que ha deixat de confiar en els partits polítics tradicionals, i aquesta campanya actual va en aquesta línia.
tots els partits polítics estan a un costat i Vox està a l'altre costat, no? I utilitzen fins i tot l'expressió de la casta, no? La casta són tots els partits polítics que ja governen o que han governat i nosaltres venim aquí a solucionar-te els teus problemes. En aquest fulletó no apareixen migrants, no apareixen dones, no apareix cap diversitat de la que normalment fan servir, i jo crec que també ho hem de tenir present que aquesta serà el nou camí que seguiran. És a dir, un cop ja se'ls ha identificat com a possibles racistes, xenòfobs, LGTB-fòbia, masclisme, jo crec que ara això ho volen vigilar molt. A les últimes eleccions vam veure, per exemple, el candidat Garriga, que en tot debat electoral anava amb el seu spray pebre per dir que ells estaven a favor de les dones, en contra dels migrants que les volen violar, no? Llavors van ajustant les seves tàctiques de penetració en els barris. De fet, això que dius, Jordi, abans amb el que deia la Carol, no? Que és molt fàcil quedar-te en el meme de l'extrema dreta, no? La volen les classes altes que tenen interessos econòmics determinats, o quedar-te amb el meme, no, és que clar, la gent pobres no s'entenen i són de dretes, i és com no. Espera un moment, anem aquí a analitzar, perquè hi ha un tema aquí del malestar, de que igual la gent de classe treballadora està farta de que no se'ls escolti i de que els seus problemes materials no estiguin solucionats, i aquí també des de les esquerres hem de fer-ne un parell de reflexions, no? Ho dic per la complexitat, no? De que la gent rica és d'extrema dreta, o ara la gent és que no tenen prou educació i per això són... I no, espera't, anem a analitzar això, no sé, Carol, Xuca. Sí, o sigui, absolutament. Jo crec que hem de veure els barris i les condicions de vida materials de les persones que viuen als barris de la nostra ciutat i com és una vida plena d'incerteses del present i del futur i angoixes per no arribar a final de mes, perquè em pujaran el lloguer i em faran fora de casa, o perquè havia firmat una hipoteca quan vaig poder firmar i ara no puc pagar, perquè no tinc papers, perquè per moltes coses, no? I això conforma un dia a dia de la gent que et genera incerteses i por al present i al futur, no? Jo també poso en valor, vull dir, jo crec que també hem de poder explicar, perquè es parla molt, el José això ho ha explicat moltes vegades, jo li he sentit dir, no? Quan avança el vot d'extrema dreta, es mira sempre als barris en els quals no? Dels que hem crescut i hem nascut, el José i jo, i hem crescut, que són barris eminentment col·lectius, no? On no hi ha un vot molt, molt, molt gran a l'extrema dreta. És veritat que igual percentualment és més gran que en d'altres barris, on crec que hauríem de mirar no només això, sinó la desafecció política i la pèrdua de confiança en la institució, que crec que és també el que pot explicar el creixement d'algunes persones que es van en aquesta vot de Vox o aliances catalanes, com un vot anti-tot, antisistema, estoy cabreado, no me n'en surto, etcètera, però també jo crec que és feina nostra posar en valor que són barris eminentment on la convivència és bona, no? On podem viure en pau, en convivència, generar espais comuns, compartits, on fa 40 anys que hi ha festes majors de barri, que amb comissions de veïns i veïnes, que som felices, ballem, ens organitzem col·lectivament per poder-les organitzar. És un exemple, jo el Jordi el vaig conèixer organitzant un festival de curtmetratge social a la Prospe, vull dir que crec que hauríem de posar també en valor aquest sistema comunitari i trencar també una mica aquest estigma en el que se'ns posa sempre com per confrontar que no sabemos votar o votamos mal. Clar, però és que aquí hi ha un problema que són els mitjans de comunicació. No? Per exemple, ara portem com unes quantes eleccions de Torrebaró és el barri que més vota Vox. Mentira. 100 persones. I, clar, si calculem que 100 persones, del total de persones que han anat a votar, Mari, tu mires el percentatge d'abstenció, el percentatge d'abstenció és molt més elevat del total de persones que han anat a votar a Torrebaró. Però, clar, el clickbait és molt fàcil de dir, el 20%, el 18% de la població de Torrebaró vota Vox. No, són 100 persones. 100 persones
són un reflexe d'una societat, d'un barri que té 3.000 habitants? Evidentment, no. I aquí, els mitjans de comunicació han de fer un exercici de reflexió. El que no pot ser és, després de cada elecció, que surt Torre Baró sempre, o Ciutat Meridiana, o Trinitat Nova, vale? Però això no és el que més coneix. Estigui allí la televisió preguntar a les veïnes. Què creus que ha passat? No, oiga, què creus que ha passat? Perquè la gent no ha anat a votar. Aquesta és la pregunta. Clar. Aquí és on de fer l'activitat de convidar tothom a fer el seu, o a exercir el dret de vot, no? I també són barris on hi ha moltes persones que no tenen el dret a vot i que volen votar. I això també s'ha de posar a la taula, no? I que volen votar, que no tenen el dret a vot i que per tant, surt gratis el fet de criminalitzar-les com a part central del problema. I aquí la gent migrada, pues, òbviament, se lleva tota aquesta criminalització, no? Entorn a criminalització de temes de seguretat i de més. Aquí, i abans d'acabar amb aquesta primera part diagnòstica, no, del que està passant i amb el que tu acabes de dir, precisament, o sigui, l'extrema dreta no l'aturarem des d'un lloc. No només les veïnes, no només la institució, no només l'acadèmia, no només els mitjans de comunicació, sinó ha d'haver una estratègia compartida, però alguna cosa està passant que no estem tenint la capacitat, potser de trobar-nos tant com ens agradaria, perquè bueno, també el sistema t'aboca, no, a estar en una roda constant que ara encima, no, demanem-li a les veïnes i a la gent que malgrat la precarietat i les 1.000 hores que treballa, doncs, bueno, anem a pensar, no? Però si la gent continua anant a organitzar la festa major i organitzant el festival al barri, pues ja està fent una cosa contra l'extrema dreta, no? I aquí ens hem d'organitzar potser una mica aquí i de fet passem al següent bloc de que un cop ja fet, bueno, el diagnòstic, no? Però sí una miqueta les impressions que tenim cadascuna des de la nostra cantonada de què és el que ha estat passant, no? Als barris en sentit ampli. Quines són les estratègies, no? Sabent que no hi ha una fórmula màgica, sabent que no és una qüestió des d'una única direcció, quines són les estratègies, no? També, i aquí podem combinar barri, institució i de tot, perquè hem de tenir estratègies des de tot arreu, però com podem fer front precisament a això que està passant amb l'extrema dreta, que un altre factor de complexitat sense posar-los al centre. És a dir, això està passant i no podem ignorar que està passant. Però només parlar d'ells i oblidar-nos, no, de generar els nostres propis marcs, de reforçar les nostres pròpies xarxes, de continuar consolidant el poder popular, sinó que simplement ens deixem per aquesta por, no, que molt bé utilitzen i ens bloquegem perquè fa por. O sigui, jo tinc por, o sigui, no passa res amb tenir por perquè fa por. Ara mateix el món és un lloc on hi ha hagut un genocidi, on està havent-hi polítiques, no, des dels Estats Units que afecten absolutament a tot el món i que deixen molt clar que els drets humans pues, van sent una qüestió més aviat anecdòtica. Llavors, entenc que pugui haver aquesta por, però com no deixem que aquesta por ens bloquegi, o sigui, l'acceptem, no deixem que ens bloquegi i creem estratègies, no, per fer-hi front al que està passant. Wow. Aquí, no sé, perdó. Yo estaba pensando en Acció Periférica, ¿vale? Que es una llibrería LGTB y transfeminista a Nou Barris, ¿vale? No está en el gueto del Gaixample, Sí. no está en un barri popular. El rètol que hi ha a la porta, ¿vale? Que posa llibreria Acció Perifèrica, llibreria LGTB tal, vaig trigar com 6 mesos per aquesta por. O sigui, no hi havia un cartell, però jo estava 6 mesos gestionant aquesta por de, uau, és una entitat cultural amb la idea de transformar i de que la gent del barri s'ho faci seva, però sabent tot el context que hi ha. I que si tu poses una informació pot rebre un atac. Sí. ¿Vale? Y això està, el miedo està botant en el cor, no? En el cor i en el cos, no? I al final decideix endavant. O sigui, endavant. Ens hem d'enfrontar sense por perquè ells tenen un discurs. Tu no pots tenir por. Per tant, aquesta por s'ha de gestionar de forma col·lectiva i quan tu crees xarxes de suport, les veïnes responen per tu i es crea unes sinergies diferents. Va? Clar, què passa? Que aquestes sinergies també l'hem de transformar en un vot.
I moltes vegades aquestes sinergias sorgeixen més de l'anarquismo organizado, que también es muy bonito y es muy guay, ¿no? Porque surgen cositas chulas y muy potentes comunitàries, però s'han d'anar un pas més enllà perquè qui arriba a les institucions no som la gent comuna. O sigui, meravellós. És com... No, perquè després, a partir d'un cas pràctic, no? És obrim acció perifèrica, fem aquesta declaració d'intencions i explicar el que som, la que està caient, però teníem por, però ho hem fet amb por, que jo crec que es tracta d'això. No es tracta de no tenir por, es tracta de, vale, ho fem amb por. I ahí estan les veïnes. I aquesta por va disminuint perquè et sents enfortida per aquesta xarxa comunitària, però i el voto? I el voto pa quando? Bueno, no sé, com ho veus? I que estem per la força de la por i el José ens explicava l'experiència de dir jo pateixo por davant d'una possible extrema dreta o posicions d'extrema dreta que em contestin. Jo crec que ens podríem posar en un escenari en què moltes persones que votin opcions d'extrema dreta també ho facin per por. És a dir, que la por és una por compartida en el que potser un dels elements que és més interessant d'intentar trobar és com gestionem aquestes pors perquè es converteixin en una altra cosa, no? És a dir, segurament molta gent que acaba votant Vox o Aliança, on en sigui, i penso ara en els barris populars, encara que només siguin 100 persones, diguem-ho així, és perquè els hi fan por coses o hi ha coses que no poden trobar una altra manera de solucionar-les, no? I nosaltres ho estem veient, no només a casa nostra, no només als nostres barris, a molts llocs del món, molta gent per por acaba votant a Trump, per exemple, i després es troba que Trump no fa res que li solucioni la vida, sinó tot el contrari. No? Llavors jo et vaig votar amb por pensant que tu em solucionaries, però no, les teves polítiques van en contra de les meves necessitats. No? Per tant, jo crec que és bàsic identificar aquestes pors, i aquestes pors es poden identificar des de diferents llocs, des d'una llibreria de barri a un partit polític que té implantació en tot un territori, i després pensar com actues davant d'aquestes pors. Evidentment, una d'aquestes pors és l'habitatge, per exemple. Una d'aquestes pors és no arribar a final de mes perquè vius en una precarietat. I aquestes opcions polítiques no tenen al seu programa electoral donar cap resposta a això. Això, em sembla que és fonamental. Per tant, crec que hem de parlar molt, i això potser costa una mica, i als mitjans també els hi costa, de polítiques concretes, no? Què està passant ara a l'Ajuntament o què està passant al Parlament? Com pot ser que se'ns hagi colat, per exemple, el tema del lloguer de temporada i què estem fent per revertir-lo? I és possible que jo faci més des de l'Ajuntament o des de la Generalitat revertint aquesta situació que no determinats discursos inflamats que després, fins i tot quan toca governar, el que passa és que Vox encara no ha governat, diguem-ho així, no s'està fent res. La seva política econòmica és de dreta i d'extrema dreta. No va a garantir el dret a l'habitatge, no va a garantir les condicions laborals de les persones. Jo crec que aquesta és una qüestió, per mi, important. Una mica agafant el fil, no?, del que plantejava ara el Jordi, com una experiència que també estem repensant i provant des del propi espai polític al qual jo represento, una mica és anar en aquesta línia, no?, de defensar que Barcelona, parlo de Barcelona, però és la nostra ciutat i estem aquí, ha de ser un espai, una ciutat de barris on hi ha molta identitat de barris i les veïnes s'hi senten part, no? I anar a parlar als carrers sense idealitzar i romantitzar el que vol dir la vida i aquest orgull de barri, que pot caure en una romantització de quan els nostres pares van lluitar per un barri millor, no? La pel·li del 47 i vamos a darle vueltas. Jo crec que això és important perquè és un referent de que quan tu t'organitzes canvies la realitat, i anar molt a parlar a peu de barri d'aquelles coses que necessiten els barris per millorar, perquè això és parlar a la gent dels seus problemes del dia a dia, no? Si tenen problemes amb l'habitatge, si tenen problemes amb un equipament del barri. I la veritat és que quan parles en aquests termes, la resposta és bona, perquè al final la gent el que vol és viure tranquil·la en unes condicions de vida relativament dignes i arribar a final de mes i tenir una bona relació de veïnatge amb la gent que hi conviu. O sigui, el que ens plantejava la Jess és un repte molt complex i jo no em sento com que tinc una resposta única, sinó que tinc més dubtes que certeses, però jo crec que és una mica lligar, no? A vegades
hem pecat de fer grans discursos, la gran política i la gran solució, i crec que és moment d'anar molt a empatitzar amb les incerteses que té la gent comuna de la nostra ciutat, poder oferir respostes en el micro o en l'espai més de vida on fem vida i poder això canalitzar-ho com un canvi real que podem fer a les institucions. No sé si és l'única via, però crec que aquesta és una via que també ens ha de permetre, a més, sortir dels marcs mediàtics on molta gent consumeix i sent realista en el món en el que ens movem, que és un món capitalista que ha jugat molt a la individualització de les persones i no a trencar aquelles demandes molt més comunitàries i col·lectives, que crec que és l'única via, no?, de construir una ciutat segura i amable, empàtica i digna per totes aquelles persones. Però hem de trobar, jo soc molt orgull de barri, jo soc de la Prospe, tothom que ens sent parlar tinc aquesta part nostàlgica, però ho hem de fer no sense sent un lema naïf i buit, sinó perquè parlar d'orgull de barri vol dir de parlar de condicions de vida, condicions d'habitatge, de bon veïnatge i de seguretat, també. En aquesta línia em sembla que l'extrema dreta no té orgull de barri. És a dir, no va a defensar el barri, va a defensar uns objectius molt concrets que jo crec que en moltes ocasions passen per destruir el barri. És a dir, passen per trencar relacions que hi eren, que això no vol dir que no hi hagi conflictes, perquè en tots els barris, com en totes famílies, com en tota relació humana, hi ha conflictes. Però una cosa és que hi hagi conflictes i l'altra cosa és com gestionar aquests conflictes, no? I en moltes ocasions el que estem veient és que l'extrema dreta el que busca és portar aquests conflictes o aquests possibles conflictes o fins i tot crear-los fins a l'extrem en què hi hagi una partició en què jo em puc fer meva una part, no? I això acaba amb l'orgull de barri, perquè quan la Carol parla d'orgull de barri no està parlant d'orgull de barri, o així ho anem, dels que em voten a mi, perquè ella molt abans de dedicar-se, diguem-ho així, a la vida de la política institucional, feia vida de barri i el que tu vols és construir barri, igual que vols construir la teva ciutat, el teu país, el que sigui, no? La teva comunitat, i dius, no, jo no vull que això es destrueixi. Per tant, jo crec que aquesta idea d'orgull de barri s'ha de concretar, especialment atenent a que aquestes posicions jo crec que estan molt oposades d'aquesta idea. I després jo crec que ens porta això a un altre tema que a mi em sembla molt interessant i preocupant, diguem-ho així, difícil de saber com tractar, que és què passa quan cara a cara confrontaràs o xocaràs amb algú que expressa unes idees que a tu et fan mal i que sents perilloses, no? I això passa en el barri, pot passar al mercat, al supermercat, pot passar a l'escola. I llavors, com et relaciones amb algú que està dient alguna cosa que fins i tot és una agressió cap a tu, o és una idea potser poc reflexionada només perquè l'ha escoltat i l'ha reproduït, no? Sí. I per mi això em sembla que és molt important, un element que no ha aparegut fins ara, que és evitar la victimització, no? O sigui, que l'extrema dreta no es pugui victimitzar i començar a desarticular evitant aquesta victimització. Jo estava pensant una cosa, perquè també per una experiència personal, i aquest any he pogut veure com aquest orgull de barri i com que acull a la gent, i la llengua catalana acompanya a acollir i a reduir aquests missatges xenòfobs, aquest missatge legitifòfob, però també fa que tu sentis, quan estàs aprenent català, quan estàs aprenent el que significa viure a nou barri, no? Conèixer nou barri, fer una ruta històrica quan només portes aquí 2 mesos visquent, perquè convida algú que ha sortit d'una pel·li o alguna cosa així. I jo crec que aquí és el que hem de fer. Potser hem de tornar als anys 80, on Satan Coloma lluitava per la normalització de la llengua catalana des dels barris obrers. I potser aquí tenim una clau per destruir el missatge de l'extrema dreta. Ojo, que també està l'Aliança Catalana. Saps? Sí, no, l'extrema dreta és l'extrema dreta, parla de llengua. Ahí està. Li puc contestar? Bueno, no ho sé. Jo crec que apuntes una cosa que és molt complexa, que jo no entraré al tema de la llengua, perquè per mi és absolutament complexa, però sí que és veritat, no sé, la primera escola de Barcelona on va fer normalització lingüística és la Sant Josep Oriol de Trinitat Nova, no?
Però jo crec que aquí anava, o sigui, hem de recuperar aquella idea, si vols, de la llengua com a cohesió social i la idea, si voleu, del PSUC d'un sol poble, si voleu, però allò anava lligat a una voluntat de la classe treballadora de tenir serveis públics com l'escola pública, perquè era un motor de generació d'equitat. Per tant, jo crec que hem de poder anar cap aquí, però sumant-hi els sentits comuns de la classe treballadora actualment, perquè la classe treballadora actual no és la classe treballadora o no només és igual que la que ens trobàvem als anys 70 i 80 en un context polític molt determinat on hi havia un enemic molt clar a combatre, que era la dictadura franquista, i això va ajudar a construir els barris d'aquella determinada manera. Vull dir que pot ser una eina, pot ser un vehicle no és l'única construïda amb la idea de la cohesió social i la cohesió als barris, crec que pot tenir... Però jo és que estic pensant estar al Consell, al CNL, i després estan els grups de converses informals de la llengua catalana, i potser vas a un bar a parlar català mentre estàs prenent alguna cosa, i és un moment que estàs allà 2 hores parlant només català, i hi ha una diversitat i una riquesa que jo he anat un cop, vale, i he dit, i vaig sortir d'allà dient, uau, jo vull aprendre una altra vegada el català així i no amb una mirada com en el col·le, no? Perquè és més informal, comparteixes vivència de l'altre comparteix vivència seva, i al final es socialitza un problema, no? Que és la precarietat, que és la identitat migrant, que és la identitat LGTB, com arribes aquí, no? Perquè són persones que tenen aquesta intenció, no? Això últim que has dit, José, crec que és una cosa que repetim, i que repetim, almenys jo la repetia molt també quan estava al Parlament, i me'n recordo que vaig tenir aquella anècdota on una diputada de Ciutadans em va corregir perquè vaig pronunciar malament una paraula en català, o sigui, jo que soc colombiana, que porto 20 anys vivint aquí i que era diputada en una altra llengua, o sigui, tot i així, mai parlaràs un català tan perfecte. I sempre deia, bueno, sí que no, el meu català caribeny, pues és lo que hay, però si els drets lingüístics no van acompanyar, la lluita pels drets lingüístics, no? I per la defensa del català no va acompanyada dels drets socials, d'una ampliació democràtica que garantitzi unes condicions materials, no només perquè la gent aprengui català, sinó perquè la gent visqui millor, llavors ens quedem amb una puta coixa. No? I en aquest sentit, o sigui, defensar, ara que deies, no? Les famílies de Santa Coloma que defensaven el model de normalització lingüística per a les seves filles i fills, doncs avui és Top Manta fa poques setmanes fent una campanya dient, ei, si voleu que aprenem català, poseu els recursos i en la lògica de que treballem amb aquests horaris determinats, etc. Llavors no facis una exigència, o sigui, amb una qüestió que jo crec que també fa l'extrema dreta, no? Aquesta cosa identitària de la bandera i del tal, i que nosaltres hem de tenir aquesta identitat de barri, no? I d'orgull barceloní, català i orgull de la diversitat, no? Que ha composat aquesta ciutat, no? I aquest poble, però sense oblidar-nos de que les condicions materials i les desigualtats estan allí i que han de ser al centre, no? I que la lluita per català ha de tenir aquesta vessant també, no? Així que en aquesta línia... Jordi, no sé si vols complementar això, però volia que ell parlava amb lo de la victimització. Exacte, que m'he molt interessant. Exacte, i lo de la victimització i altres coses, vull dir, com aprofundir en això i no són fórmules màgiques, però bueno, són cosetes que precisament aquest podcast no, apuntava el tema de la victimització perquè segurament una de les coses que pot passar és que, no sé, doncs, un bon amic teu, una bona amiga teva un dia et porti una idea que tu dius, això com pot ser? O, en el meu cas, no? El meu fill gran pot arribar un dia i dius, això com ha passat, no? I, evidentment, la teva tendència és que amb aquesta persona tan propera no la tractaràs igual que si t'ho diu la diputada de Ciutadans o el diputat de Vox o qui, no? Que normalment ja potser és possible que hagi una tensió. Llavors, per cuidar el barri, per cuidar les relacions i per cuidar-nos totes, hem de trobar la manera de dir, bueno, aquesta idea que ha sorgit aquí, que em sembla perillosa,
no? Com la tractaré, no? Com la puc desactivar. I aquí jo crec que hi ha diferents elements que cal intentar posar sobre la taula. Primer, la idea de no victimitzar, o sigui, que la persona que ha formulat aquella idea no senti que se li respon d'una manera que és un greuge, que és un atac, ella potser no està veient que està atacant algú i nosaltres no hauríem de respondre amb un atac. A partir d'aquí jo crec que hi ha una qüestió que és una estranya combinació que segurament és difícil de trobar entre la informació i el sentiment i emoció, no? És a dir, la gent no es mou només per informacions, per dades, perquè si fos així hi hauria moltes coses que estan resoltes, perquè tenim moltes dades i tenim molta informació. I això, tot i que tinguem aquestes informacions, moltes vegades les persones no els hi fan cas, pensen que potser no són exactament així o pensen que potser les estàs enganyant. Llavors, ha d'activar un element d'emoció, de dir, has de connectar amb això per una altra via. I jo crec que en aquests barris dels que estem parlant, moltes vegades l'emoció pot passar per experiències compartides, no? Per exemple, les experiències migratòries, encara que hagin sigut en diferents moments al llarg del segle XX i des de diferents llocs, tenen molts elements compartits, per exemple, no? Llavors, davant de segons quins atacs a les persones migrants, jo crec que poden funcionar, encara que allò de l'últim contra el penúltim o el penúltim contra l'últim també activa, però, per exemple, la PA va saber que treballa molt bé sobre això i d'assenyalar, no, el problema de l'habitatge no és dels últims que han arribat, és d'una societat que no garanteix els nostres drets, no? I totes hem tingut problemes d'habitatge i, per tant, és una llarga lluita en la que nosaltres ara ens hem de sumar també, no? Sense dreceres i promeses falses que no es concreta. I per aquesta raó, la identitat xarnega també és una identitat catalana. Ole. Totalment. I el català caribeny forma part del... Perquè en aquesta identitat xarnega, que jo no immigrant, però la meva família s'hi va fugir una dictadura, franquista, que van fugir d'Andalusia perquè patien fam i que hi havia persones que li feien la vida complicada, no? Això s'explica molt poc. Normalment s'explica la immigració només com gent que no podia sortir-se'n, pobra, desgraciada. Molta gent acaba venint perquè han perdut la guerra i estan patint la repressió. I bueno, és que tenien que trencar els papers del naixement de la iglesia perquè si sabien qui eren, iban a tu casa i pum, no? I clar, quan tu parles amb persones del sud global, no? De Colòmbia, Equador, i comences a parlar, veus coses... Ei, un moment, veus punts al comú d'aquesta meva genealogia migrant, de com puc entendre la teva genealogia migrant en diferents moments. Un moment actual i un moment del passat. I com jo he format aquesta identitat, no? I com aquesta identitat m'ha fet ser conscient de moltes injustícies d'avui en dia, no? I per què a vegades em sento més còmode parlant amb persones que han migrat, no? Que han fet un procés migratori, y no amb personas autóctonas de aquí, ¿no? Y es, wow, ¿qué me está pasando, no, José? O sea, ¿dónde estás? ¿En qué mundo? No me siento ni de un lado, ni de allí, no soy del mundo, no? ¿Dónde te encuentras, no? I també això també forma part també de com es construïen nostres barris i de què orgull de barri, no? I aquí simplement, Carol, abans de que diguis, hi ha un tema de, bueno, però és que esteu parlant de l'identitarisme, no? Quan us quedeu en aquestes coses de les migracions o del xarneguisme o de tal, és que esto ja és pantalla passada. Jo crec que no ho fem des d'un punt de vista identitari, però tot i que òbviament forma part de la nostra identitat i del que som nosaltres o des que estan les nostres famílies, però és que resulta que aquesta diversitat i aquesta barreja i aquestes migracions són les que han construït aquesta ciutat i Catalunya, no? I aquest poble, i el que fan més fort. O sigui, no seria Catalunya i no es podria entendre Catalunya sense totes aquestes migracions, i no és per una identitat, és perquè hi havia un esperit de lluita, no? Que tothom portava, no? La seva motxilla, i aquí també hi ha gent molt lluitadora que juntament van poder construir barris, no? I tenir serveis públics i que llegara el pavimento, no? A la calle de tal, i que... M'explico? O sigui, que no és una qüestió identitària i nostàlgica, sinó de que precisament aquestes identitats i resistència, quan es troben en un territori també en resistència, pues són els que la fan més forta. I crec que això, tot i que, bueno, Barcelona és una ciutat diversa, això ja ho sabem, que no és una diversitat de muchos colores i Benetton, no? Sinó es tracta d'una diversitat de lluites que fan que aquesta ciutat pugui ser més forta, no? I que forma part, no? Del nostre ADN. Carol.
No, o sigui, jo crec que el Jordi situava un element com molt... perquè jo soc bastant racional i a mi la part aquesta que també confereix, no, la dreta quan s'aproxima als barris fa servir molt l'emoció, no? I contra l'emoció a vegades no... Mentides, I les que creen emocions. Emoció i mentides, que és un combo perfecte, no? I jo crec que ni el moviment veïnal, ni els partits d'esquerra, ni segurament els que estem aquí, teníem o hem sapigut o hem tingut les eines de fer política. A vegades la política és emoció, La política parlo quan no només la política institucional, també la política articulada i els barris. Llavors, però sí que quan combinen, no, mentida i emoció et fa molt difícil o t'has de situar també a entendre quina és l'emoció i quina és la mentida per poder-la desfer, no? Jo per això crec que poder construir des de... Si a mi em dieu fa 10 anys que jo haig de defensar lo de l'orgull de barri, vull dir, jo me sento molt de barri, però com a opció política, vull dir, com a opció de discurs i posicionament polític, no sé si m'hi hagués trobat, i ara m'hi trobo, no? Perquè crec que hem de poder conjugar aquesta emocionalitat des de l'empatia i el reconeixement a per què s'estan creient unes mentides i a per què aquesta emocionalitat els hi fa prendre partit per una determinada opció que discrimina molta gent de la que viu en aquesta ciutat, no? Jo, partir de l'experiència pròpia d'aquest orgull de barri, no? Jo m'he criat, el José deia, els meus pares immigrants, la meva mare també, i jo quan vaig prendre possessió, per exemple, del càrrec de presidenta, vaig explicar que per mi era un orgull que el meu fill jugués a les places on els meus pares van defensar i van construir, no? Però no ens hem de quedar aquí. Jo crec que hi ha trajectòries i vivències compartides dels d'abans, dels d'avui, i és aquí on ens hem d'arrelar, perquè és això el que ens fa sentir veïns i veïnes d'una ciutat, entenent que puc anar al casal del barri, puc conèixer el del costat, o que el meu fill o la meva filla anirà amb diferents persones a la classe i hem de construir les AFAs des del reconeixement i experiències compartides. I jo crec que aquest orgull de barri, aquesta emocionalitat, entenent que el punt de partida és la defensa de les bones condicions de vida i la vida als barris, ens ha de permetre, no?, ser empàtiques amb aquestes pors, amb aquestes mentides i construir un relat compartit també des de l'alegria i la defensa dels llocs de vida que ocupem i d'on hem vingut i on ens hem construït. I potser és un repte perquè no ens hem mogut tant així des dels diferents espais polítics dels quals molts de nosaltres venim, però entenc que ho hem de poder repensar, reconstruir i sobretot posar en valor, no? Perquè tu vas a la plaça on jo anava a menjar pipes de jove i estan fent el mateix que jo, els joves que hi ha, però escuchan reggaetón, ¿no? Entonces, y yo iba con la guitarra. Bueno, pues ens ho podem parlar, ens ho podem construir. Jo estic llegint algunes coses de dones que escriuen des de... són molt generacionals, molt meves, no? Que expliquen les seves vivències de dones de barris de perifèria i com es van construir la seva identitat des d'aquí, com és una identitat també era discriminada, no? Perquè els xarnegos no es veien, els volien per treballar i no sé què. I jo crec que des d'aquí ens hem de poder escoltar i hi ha coses molt més compartides des de les experiències pròpies amb les persones que arriben avui, tot i que ho tenen, crec, una mica més difícil que el que va tenir la meva mare, perquè tenen tota la part de regularització que no és fàcil i és una discriminació afegida respecte a les migracions, que sí que és veritat que fugien a més de la repressió franquista, que no és menor. Aquí Carol, jo crec que ara que has introduït, no, ja has parlat d'aquesta foto, no, dels joves que estan a la mateixa plaça on tu hi eres fa uns anys, crec, i el comentari que feies, no? Si fa 10 anys m'haguessin dit que estaria fent una campanya, no, d'aquest tipus pues és que ara toca una mica de perspectiva històrica, no? I hi ha gent que diu, no, però bueno, això és com tornar a la casella de sortida, però és que necessitem perspectiva històrica. I un moment per aturar-nos, perquè crec que estem en un moment on hi ha coses en perill, no?
com certs consensos socials polítics que en les últimes dècades havien arribat, no? Bueno, la gent, les persones són persones, no? I els drets humans són tal, i ara és com un moment de trencament de consensos i crec que està bé veure que coses consensuades potser s'estan trontollant i ens hem de mirar i dir, ei, però és que venim d'aquí i això ho vam aconseguir d'aquesta manera, no? Aquesta perspectiva històrica, no? I de memòria. Pensem un moment que el que tenim no podem com prendre, donar per sentat, no? I que si no ens organitzem i no construïm aquest poder popular, tampoc serem capaços no només de defensar el que ja estava consensuat, sinó sobretot construir, no? Aquest horitzó de desig, no? Aquest horitzó de com volem que els nostres barris siguin, i aquesta capacitat de somiar no des d'una perspectiva naïf, no? Sinó des d'una perspectiva de cap a on anem. Ara bé, això, i aquí Jordi en concret, però llenço també la pregunta, no? De que tenim clares que aquestes construccions de comunitats fortes, no? De poder popular, d'organitza't amb la teva veïna, etc. Aquest és el camí, no? De estar en la teva llibreria de barri, aquest és el camí, però també estem en un moment on les mobilitzacions i el neoliberalisme, no? Com deia al principi, i el capitalisme que t'aboca ha quedat en el sofà fent un scroll i pues ja està. Quines dificultats tenim per crear comunitats més fortes? Perquè ho podem veure de les dues maneres. Ai, no, que hi ha molta mobilització, però ara mateix és un moment històric, i jo crec que, bueno, no sé, Jordi, tu que ets professor ja ho diràs, però crec que és un moment històric que vertebra unes lluites molt fortes, vull dir, moviment antiracista, moviment per l'habitatge, feminismes, drets humans, vull dir, hi ha molt xup-xup, sí que és veritat que cada vegada és més difícil organitzar i mobilitzar-nos, però és un moment històric com brutal a nivell de poder popular, però quines són els obstacles, no? Per a aquesta mobilització? I jo crec que planteges una aparent contradicció que a mi em sembla apassionant i que hem de desmuntar, no? Perquè jo que no necessàriament tendeixo a l'optimisme, de determinats discursos... No està la vida per ser optimista. Ja, però precisament davant de determinats discursos que et fan ser pessimista, tu dius, escolta, però a veure, parem un moment, no? Exacte. I dius, no hi ha hagut cap moment en la història que tanta gent hagi estat d'acord amb les idees del feminisme. Això no ha passat mai. O sigui, mai tantes persones es reconeguin com a feministes o no, hagin estat, per exemple, a favor de la igualtat entre homes i dones. No hi ha hagut cap moment en la història en què tantes persones hagin estat d'acord en que la crisi climàtica és un greu problema que cal resoldre. Una altra cosa és si estem trobant la manera de resoldre-ho o no. No hi ha hagut cap moment en la història en què tantes persones hagin estat a favor del dret de les persones LGTBI, a favor de la diversitat. No hi ha hagut cap. No? Després podem discutir moments de mobilització més alta, més baixa, però en termes d'idees socialitzades estem en l'època de la història en què aquestes idees en una part important del món tenen una centralitat que això explica, o sigui, haver guanyat tot això durant unes quantes dècades explica que hagin anat sorgint com a reacció, opcions reaccionàries que poden haver arribat a la presidència dels Estats Units amb Trump o que poden estar en els nostres barris creixent. I llavors són discursos reaccionaris, és a dir, que són una reacció contra el feminisme, fins i tot a vegades, i és una contradicció total, discursos antifeministes de persones que tenen valors feministes. És a dir, que potser en la seva pràctica quotidiana no són uns masclistes com ho van ser els seus pares o els seus avis, però en canvi, en un determinat context, pensen que han de reaccionar davant d'això. No? Llavors, un dels perills, penso, és que opcions que es volen transformadores es posicionin en la defensa de l'statu quo, no? Dius, clar, l'statu quo, encara que pugui ser millor que en altres moments, perquè si jo penso si ha de néixer la meva filla, en quin moment de la història preferiria que nasqués, i em costa trobar un millor que aquest en termes de si jo tindré un fill gay, en quin moment de la història voldria que naixés, doncs, vale? Defensar l'statu quo davant d'aquestes opcions de reaccionàries és dir, però tu estàs d'acord amb la precarietat vital que vivim, la dificultat d'accés a l'habitatge. No, jo crec que s'han de poder dir més d'una cosa a la vegada. Hem de poder dir que defensem com han guanyat centralitats aquestes idees transformadores del feminisme, de l'ecologisme, de l'antiracisme, de la diversitat en tots els sentits que vulgueu, i alhora dir, però amb això no n'hi ha prou.
no n'hi ha prou. Molta gent diu que està a favor del dret a l'habitatge, però això s'ha de concretar. Molta gent diu que vol fer front a la crisi ecològica, però això s'ha de concretar. Llavors, davant de qui diu no, però és que en el fons tu vols que tot continuï com fins ara, dius no, jo no vull que tot continuï com fins ara, jo vull que continuï avançant. Això. I vull explicar-li en els meus fills i filles i a les generacions que han de venir que molta gent ha treballat per arribar fins aquí i que hem d'anar més enllà. No? I hem de construir aquest horitzó d'esperança que l'extrema dreta el resol per la via neoliberal de dir, a tu t'anirà millor si em votes a mi perquè farem que aquests paguin, no? I és com sempre una cosa molt punitiva, de castigarem en aquests perquè no sé... Dius, no, sempre al llarg de la història els horitzons d'esperança s'han construït col·lectivament i han sigut d'esperança perquè li ha anat millor a la majoria de la gent. Hi ha hagut gent que ha perdut privilegis i hem guanyat drets, no? Dius, no passa res, és que els teus privilegis estaven a costa dels meus drets, no? Doncs, per tant, ara aconseguirem drets. Llavors, jo crec que aquí la qüestió clau és com aconseguim crear aquests horitzons d'esperança a partir de les mancances, dels temors, d'aquestes necessitats materials de vida i també d'idees que et fan moure. Al llarg de la història la gent s'ha mogut per il·lusions, perquè tenia la il·lusió de que potser no ho veuria, però contribuiria a avançar en aquesta direcció. No? Potser no arribaria al lloc ideal al que pensava arribar, però nosaltres posarem la nostra part. Aquí li faré un passe al José, però abans i tenint en compte que Acció Perifèrica és un lloc de cultura, de comunitat, de base comunitària, i crec que tenim una necessitat material, i això està claríssim, unes necessitats materials, no? I estem en un moment això de moltes precarietats, dret a l'habitatge, ja ho hem dit repetidament, racisme, etcètera. Necessitem polítiques concretes i necessitem valentia i dues coses. De vegades passa que les esquerres, quan hi ha certs discursos, tenen por a ser més valentes, és a dir, no és que ara si regularitzéssim 500.000 de migrants, la dreta, l'extrema dreta creixia. Pues jo crec tot el contrari, que s'hauria de ser encara més valent i tenir i ampliar aquesta qüestió de drets perquè són qüestions concretes que materialitzen en la vida de la gent que d'aquí a uns anys també tindrà dret a votar i això també composarà, diguéssim, de manera diferent també el tema del comportament electoral, però és una altra cosa. Però abans deia que tenim aquesta necessitat material i que això s'ha de posar en el centre, però volem pa i volem roses. És a dir, que també, i lligant amb això que ens ha sortit, jo crec que totes en diferents intervencions, de que no només és un tema de dades, d'informació i de qüestió concreta i de problema, solució, és una qüestió d'emoció. I que pot ser, de vegades, aquí també, les esquerres, no? I les esquerres no només de partits i organitzacions polítiques, sinó d'això, dels barris, és això, crear espais més on puguem divertir-nos, no? On puguem pensar, on podem construir, però és que la festa del barri, però és que la festa de ball de no sé què, on anem a pensar, però després acabem fent un vermut i reunint-nos i creant comunitat, aquest punt emocional, que no només passa per un míting o per una cosa superintel·lectual, no? Aquí no sé com veus tu que Acció Perifèrica en concret, per exemple, és un petit refugi, perquè al final hem de construir refugis, no? Refugis físics, clar. Llavors, com ho veieu? Com ho vist? Clar. Acció Perifèrica va néixer per trencar una miqueta el paradigma de llibreria tradicional, no? Totes les propostes i totes les activitats no neix de mi, sinó neix de les veïnes cap a dintre. No? I, per exemple, hi ha un grup de dones amb grup portenya de Porta que van fer la proposta de venir a fer teixir, tejer un ganchillo y tal, ¿sabes? Y vienen allá a teixir y parlen de las cosas, de la seva vida, de sus éxitos, de sus precariedades, i crec que és molt potent perquè es fa des de l'alegria, no? I és més transformador. I quan tu veus que de cop i volta aquesta gent diu «Ei, volem fer alguna cosa per l'orgull de la Trini», no? Vinga, vamos a reunir-nos. Quin dia anem? Pues anem tant, veiem el barri, no? I és una cosa que surt de la voluntarietat amb ganes de transformar en el barri, no? I surt d'esta alegria, ¿no? D'este salseo, d'este baile, ¿no? Y a favor. ¿no? Y es súper bonito verlo, wow, ¿no? Cómo se genera un espacio que tú no haces nada, sino que son las propias vecinas la que viene y la que te propone, ¿no?
O els clubs de lectures que tenim també van néixer així. José, volem fer un club de lectura Vivo Jo. I té un èxit de 20 persones perquè no caben més persones a la llibreria, saps? I és molt, molt guai, no? I me'n recordo d'una de les persones que participen als clubs de lectura em va dir: has vingut a salvar-te el barri. No he vingut a salvar el barri, sinó el que promou una llibreria com a acció perifèrica és la visibilització de les nostres vides des d'un lloc diferent. No? I portem molts anys des de la ràbia. I aquesta ràbia l'hem de conduir cap a l'alegria. No? I això tampoc vol dir que sigui com un naïf, no? Com, bueno, de l'alegria, pues potser sí, de l'alegria s'han de fer moltes coses, no? Bueno, jo crec que... Bueno, I crec que és interessant quan busquem aquesta emoció positiva, que connectes molt bé amb la gent. I també és cert que des de l'alegria els passos són més lents. La ràbia actua molt més ràpid. L'alegria és, bueno, no me paso bien, tal, i és més fluid. Però... Dale una drena. Ahí està. No? I és com busquem, com trobem això, no? Un poco de rabia no està mal, ¿eh? Claro. Que la cosa està para quemar container. Claro. Però crec que portem molts anys amb la ràbia, no? Des del 2008. Des d'una crisi econòmica i va haver-hi com un auge dels moviments socials que tothom va participar el 15M de les places, però sí que és cert que després ha caigut. Per tant, en aquesta forma de la ràbia de que no hi ha moviments socials, sí que hi ha gent que s'està autoorganitzant de forma assembleària en molts espais, no? I que moltes de nosaltres estem en 20.000 sitios, que si en aquesta assemblea, que si allà, que si l'altre, i es mou alguna cosa, no?, de la ràbia, però conduïm aquesta ràbia cap a un altre lloc diferent, crec que és la clau en aquest segle. Bueno, vull dir, crec que quan es parlava d'esperança i il·lusió també té a veure amb com construïm projectes polítics des de l'alegria i mirant amb esperança i amb il·lusió, perquè el món està com per entrar en un pessimisme vital important i com construïm... Jo sóc molt defensora dels barris, no? I com construïm... És veritat que quan hi ha macropolítiques i hi ha el que pots fer tu en el dia a dia, no? Jo crec que és important que aquesta esperança i aquesta il·lusió i aquesta alegria es teixeixin comú i des dels propis barris. Jo crec que aquí també, jo dic com a persona que ha governat aquesta ciutat i va estar al capdavant d'un districte, també hem de reflexionar, no? Perquè jo tinc la sensació, per exemple, a Nou Barris, que ha fet, gràcies al moviment veïnal associatiu, hi ha uns ajuntaments democràtics, no?, que hem ampliat molt els serveis públics de caràcter ciutadà que ha posat al servei de les persones, però crec que també quan estem en la institució hem de perdre una mica la por, no?, a que les veïnes s'autoorganitzin i lideren dels propis espais que són comunitaris i públics, com pot ser un casal de barri a Torre Baró, el casal de barri de Vallbona o el casal de barri de la Trinitat. Moviments o projectes que escapen una mica del control de l'administració pública. I amb això vull dir que també el moviment associatiu i veïnal dels barris han de perdre la por o han de poder recuperar una mica aquell esperit de quan estava tot per fer, no? I no es demanava permís per res. Ara per fer una botifarrada demanes permís per a tot i a vegades no te la posen perquè no sé què. Bueno, jo crec que aquí, no?, també forma part, he posat un exemple molt petit, però podríem, no?, ampliar la mirada. Crec que hem de trobar noves fórmules de que l'administració es relacioni amb el veïnatge i que el veïnatge es relacioni amb els seus iguals i amb la pròpia administració. Aquest és un dels aprenentatges molts que també m'emporto de l'haver governat i com jo crec que s'espera, no?, com les expectatives de quan vam arribar en el 2015 i com hem sortit el 2023 també van una mica per aquí, que hi hem de reflexionar i no, jo crec que tu situaves, no?, no donar-ho tot com per descomptat i fer-ho des de l'estatus quo. Bueno, doncs també podem dubtar i ens podem equivocar i hem de construir ser humans en aquí. Faig de moderadora del debat, perquè ens podríem quedar hores aquí, però anem arribant al final.
Així que, no sé, un minut de glòria, reflexions finals, s'han dit coses superimportants i bueno, s'han generat més preguntes, també crec que era un dels objectius. Així que no sé si, Jordi, vols acabar amb alguna reflexió final? No ho sé, crec que està bé que es mostri aquesta complexitat, aquesta diversitat. A mi em sembla que tu has plantejat una cosa que a mi em sembla supernecessària, que és, per exemple, quan arriba Trump i pren possessió, diu, a partir d'ara només existeixen homes i dones, no? Com si fos algú que pogués decidir sobre això, no? Però amb tot el seu orgull, amb la seva decisió, no? Des de fa molts anys, en la nostra societat, hi ha moltes persones que viuen aquí i que no tenen drets polítics. No? Per exemple, hem de poder tenir aquest debat i, malauradament, no és un debat polític que existeixi. És un debat que té moltes implicacions i que té molt a veure també amb el creixement d'aquestes opcions polítiques que consideren que poden estigmatitzar tranquil·lament, criminalitzar determinades persones. No? Per tant, jo crec que amb ràbia i amb amor, amb aquesta estranya combinació entre la ràbia i l'amor, especialment l'amor per tractar aquelles persones que no pensen igual que nosaltres i que potser hem d'intentar convèncer-les perquè pensin d'una altra manera, i amb la ràbia de dir aquestes injustícies que avui existeixen no poden continuar existint, hem de construir aquests horitzons d'esperança. Molt bé. Carol? Davant d'aquesta exposició jo crec que tinc molt poc més a dir. Jo crec que estem obligades a construir aquests espais d'esperança, d'il·lusió. Estem obligades a generar condicions que permetin a la gent organitzar-se, fer vida comunitària, i estem obligades a poder defensar que hem de viure en els nostres barris amb orgull, que no siguin espais d'odi, de discriminació, i que hem de treballar per la millora de les condicions de vida de la gent que viu als nostres barris i fer-ho defensant-lo des de la il·lusió, des de l'alegria i també una mica des de la ràbia. José? Mira, recomenaré una película, Bright, ¿vale? De lesbianas y mineros. Apoyan a lesbianes i gais apoyan a los mineros, ¿vale? Dels anys 70 i 80, que reflexen molt bé com un col·lectiu oprimit s'uneix a un altre col·lectiu oprimit, no? I ho vull fer amb una metàfora. Si jo dono una mà, tu em dones la mà, unim la nostra força. Des d'un diferent punt de vista, ens mirem, no? I ja creem una sinergia. Hem de tornar a això. Ai, m'encanta, per favor, poesia! Pues moltes gràcies, jo crec que està tot dit. O sigui, aquí seguirem alegres i combatives, no? Amb una política concreta, també pensant com Barcelona en Comú pot ser un aliat de precisament aquestes forces que han de sorgir des de lo popular, però òbviament plenament conscients de que governem obeint precisament aquestes forces populars i com podem ser això, aliades i acompanyar aquest poder popular que en tant estigui consolidat, estigui cohesionat, doncs per ahí no passen les pors, ens gestionem les pors, ens gestionem les emocions entre la ràbia, entre l'amor que s'ha dit, fem una política concreta també que vagi a lo material i aquí seguirem, no? Construint i pensant horitzons possibles que ens permeti que aquest orgull de barri cada vegada vagi a més, no només per cuidar el que hem tingut, sinó per seguir-los somiant. Moltes gràcies, Jordi, Carol, José i els oients que ens han escoltat fins ara. I res, endavant. Gràcies. Gràcies.